Home sec, potser serà millor. Si estàs dreta o estàs assegurada? Què vols fer? M'és igual. El que tu vulguis. Si t'has de seure, millor que et posis aquí, perquè si no, no sortiràs. Bueno, encara que no m'arribi tinc mando a distància. Ah, no, però arriba. Ai, sí. Si vols que te l'aproxem més. Si vols aquest micro. Val, doncs. Merci. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Exacto, del antiguo. Exacto. ¿Qué tal? Bien. ¿Sí? Sí, Perfecto. que son súper rápidos. Pues perfecto, así es ocasión para vernos. Bona tarda, benvinguts. Gràcies per ser amb nosaltres avui. Com sabeu, ja fa uns anys el papa Francesc va instaurar el diumenge de la paraula. Ara ha fet un petit canvi de data i tant Claret com l'Associació Bíblica com el Centre Pastoral Litúrgic ens vam afegir ja fa 4 anys a crear la Setmana de la Bíblia. La proposta del papa Francesc és que la Bíblia hi arribi a les llars, la puguem llegir i la puguem interioritzar. Jo crec que és una iniciativa força important. Primer perquè a més lliga amb l'esperit dels claretians,
que ells també dins els seus consells van proposar que la paraula sigui sempre al centre de les nostres vides. I ahí som, i ahí estem. Ja dic que és la quarta setmana que celebra la Setmana de la Bíblia, amb diferents activitats als 10 bisbats de Catalunya, i aquest enguany hem volgut també fer, que ja hem fet altres activitats a la llibreria, però hem volgut també fer, afegir-nos amb una proposta d'adults, perquè la fèiem per infants. I agraïm a la Claustra per la seva iniciativa, i a més molt adient, perquè parlem d'ecologia, sembla que això és un tema cabdal avui en dia, parlem de la Bíblia, i totes dues coses lliguen perfectament amb l'esperit del que hi ha. Torno a repetir, donar-vos les gràcies per ser aquí amb nosaltres, donar les gràcies a la Claustra per la seva iniciativa i esperem que gaudiu de la proposta que ens farà la Claustra. Gràcies. Bé, bona tarda. Sí, gràcies. El tema, penso que és candent, el mateix papa Francesc en la Laudato Si ens diu que comença així l'encíclica. Lloat sigueu, Senyor meu, cantava Sant Francesc d'Assís. En aquest vell càntic ens recordava que la nostra casa de tots és també com una germana, amb la qual compartim l'existència i com una mare vella que ens acull amb els seus braços. Aquesta germana clama pel dany que li provoquem a causa de l'ús irresponsable i de l'abús dels béns que Déu hi ha posat. Hem crescut pensant que érem els seus propietaris i dominadors, autoritzats a espoliar-la. La violència que hi ha en el cor humà, ferit pel pecat, també es manifesta en els símptomes de malaltia que advertim en el sol, en l'aigua, en l'aire i en els éssers vivents. Per això, entre els pobres més abandonats i maltractats hi ha la nostra oprimida i devastada terra, que gemega i sofreix dolors de part. Cita de Romans. Oblidem que nosaltres mateixos som terra. El nostre propi cos està constituït pels elements del planeta. El seu aire és el que ens dona l'alè i la seva aigua ens vivifica i restaura. Penso que tota l'encíclica està amarada de sentit bíblic i per això he volgut començar agraint-li l'encíclica. De la natura ens en recordem, sí que és partit de l'Amazonia, quan a vegades la natura la traiem de polleguera, com ens ha passat, i llavors, però és que abans nosaltres la traiem de polleguera i llavors ella ens en treu a nosaltres. Però penso que val la pena. I aleshores hi ha molta gent que diu que el judeocristianisme té part de culpa perquè amb allò de què diu creixeu i domineu la terra, doncs que d'alguna manera en som responsables. I jo, lògicament, veureu tot el contrari. És a dir, sí que hem pogut llegir malament la Bíblia i interpretar-la malament, però li hem fet dir el que no diu. Per tant, ara, en aquesta estona, entrant en aquests textos, m'agradaria que ens toquessin el cor i ens ajudessin a entendre quin és el repte que tenim i què és el que Déu ens ha confiat. En principi, el projecte Déu. El projecte de Déu, com el projecte de tot bon pare, és un projecte de felicitat. Què volen els pares? Que els fills siguin feliços i que puguin reeixir. Això tots els pares. Doncs Déu encara això a l'enèsima potència. El primer text en què es mostra, Gènesi 1, però hem de veure el context. Perquè, ja sabem, tot text fora de context esdevé fàcilment un pretext. De la Bíblia, com diu en aquest sentit la Dei Verbum del Vaticà II, ens dona un missatge i el missatge sempre és salvífic. Però aquest missatge el trobem en uns textos concrets
que són d'un temps determinat i en una cultura determinada. Per tant, hem de veure el missatge, però hem de veure els textos i el context. La imatge de fons que hi ha aquí és de Babilònia, perquè Gènesi 1 l'hem de situar aquí. Per tant, en parlar de la creació, ens cal començar per agafar el text, ubicar-lo en el context i descobrir quin missatge Déu ens volia donar. D'aquests primers capítols, durant molt temps se'n deia Història dels orígens. Mal títol, perquè ni és història ni ens parla dels orígens. Llavors, avui dia se'n diu mitologies d'origen o els textos, però com de història dels orígens, moltes vegades els hem historitzat. I aquest és un dels perills. Per la majoria dels exegetes, jo diria per gairebé la totalitat, el text fou concebut i escrit durant o immediatament després de l'exili, entre el 586 i el 538, a Babilònia. Fixeu-vos, Babilònia estava a Mesopotàmia i, com aquest nom indica, vol dir país entre rius, perquè està entre el Tigris i l'Eufrates. A la temporada, i són rius amb un cabal fort, a la temporada, en èpoques de degel, ja us podeu imaginar el que passava. Les riuades passades ens ho poden donar a entendre. Es provocaven molts diluvis. Algú diu, el diluvi va existir si només hagués estat molts diluvis. Un d'ells va fer època, com per molta gent, les riuades passades, no m'agrada dir el nom de glòria, perquè per mi és una paraula tan bonica que se'm clava al cor quan la gent sentia el maleït glòria i dic, Déu meu, jo com podré tornar a explicar el sentit del glòria? I dic les riuades passades. Doncs també en aquesta terra, per ser terra molt rica, penseu que aquí és el bressol de la civilització, aquí es va començar a conrear la cervesa, per parlo d'uns 8.000 anys abans de Crist. Aquí va tenir lloc la sedentarització, la domesticació d'animals, els més cultius amb els sumeris. Per tant, un país ric, això què feia? Que sovint coneixia les invasions d'altres pobles. I aleshores els déus eren presentats, els déus que se'ns presenta en les teogonies, com uns déus capritxosos que se serveixen i juguen a vegades amb els humans. L'ésser humà, en els llibres, en els textos que trobem de les seves històries, dels orígens, són uns humans atemorits, amb por i angoixats. Perquè abans de veure el nostre text, la pregunta és, hi havia algun text que l'autor de Gènesi 1 podia conèixer? I sí que n'hi ha. Vull dir, per tant, no és el primer text que s'escriu sobre els orígens. Aquí una imatge, hi ha dos textos. L'Atrahasis, que és un text que es pot comparar una mica amb Gènesi 2, i l'Enuma Elish, més recent, que podem trobar-hi, no que el text bíblic depengui d'aquests textos, sortosament, però sí certes similituds. També trobem el poema de Gilgamesh del 2500 al 2300. Aquí veieu, en aquest sentit, els dos rius quan passen per Bagdad. Què diu el poema de la creació babiloni? Es presenta la victòria de Marduk sobre el caos primordial. Però aquest combat de Marduk, la divinitat suprema a Babilònia, s'havia de repetir cada any, perquè si no es tornava el caos. Llavors, cada any agafaven a Marduk, el treien en processó i el passejaven pels carrers de Bagdad. En aquest sentit, dur, no del Bagdad d'ara, sinó del moment. Per tant, la gent cada any, a la primavera,
per les inundacions que es provocaven, se sentia transportada no només que venia del caos, sinó que podia tornar al caos. A grans trets, per anar de pressa, però sí que alguna frase, el text de l'Enuma Elish comença dient: quan a dalt de tot el cel encara no tenia nom i a baix la terra no tenia nom, d'Apsu primordial, el seu pare, i de Mummu Tiamat, que va engendrar tots, les aigües es confonien. Cap cabanya s'havia construït, cap marjal, és a dir, quan encara no hi havia res, es van fer els déus. Per tant, de fet, és una teogonia. Com van sorgir els déus? Marduk fou engendrat en les profunditats de l'Apsu, en les sagrades profunditats Marduk va ser engendrat. I els pares el van veure tan formós, tan poderós, que li diuen, li donen ceptre, tron i vestidura i li van donar armes incomparables. Vés a segar la vida de Tiamat. Després surten alhora Tiamat. Tiamat era el gran déu monstre marí, era com l'oceà, les aigües profundes, els mars on hi ha els leviatans, etc etc. Lluiten en combat singular embrancats en la baralla. I Marduk va guanyar, mata Tiamat, el seu cap, la tropa es disgrega i, atenció, diu, llavors el senyor, Marduk, es va detenir a considerar el seu cadàver, a fi d'esquarterar el monstre i dur a terme obres hàbils. La va partir com un marisc en dues parts. Va erigir la meitat i la posar per sostre en el firmament. Va clavar estaques, les muntanyes més altes, i va disposar sentinelles. Els va ordenar que impedissin que les aigües s'escapessin. Quan Marduk va sentir la paraula dels déus, el seu cor el va apressar a crear una bella obra. I fixeu-vos, es va dirigir a Ea i li va comunicar: amassaré sang i crearé ossos, establiré un salvatge, home s'anomenarà. En veritat, un home salvatge crearé, se li encarregarà el servei dels déus, a fi que aquests puguin reposar. Sabeu, aquí ens ve dir per a què és creat l'ésser humà? Doncs per estar dominat i servir els déus. Quina diferència trobarem amb els textos bíblics. I va ser Kingu, el déu que havia promogut una revolta, era un déu de la classe inferior, el van lligar mantenint-lo davant Ea, li van imposar la seva condemna, van extreure els seus vasos de sang i de la seva sang van formar la humanitat. Ea va assenyalar el servei i va deixar lliures els déus. Aquest era el text que es llegia cada any, que els autors coneixien perfectament aquestes lluites, una creació que cada any havia de ser apuntalada, i d'aquí venia tota la litúrgia que hi havia entorn a Marduk. Per què s'escriu Gènesi 1, d'alguna manera? Què passa a Babilònia? Mireu, d'alguna manera, quan van a l'exili, parlant a la gent de pagès, en aquest sentit soc de Solsona, van perdre bous i esquelles. És a dir, es van ensorrar tots els eixos que els sostenien. La terra ja no és la terra promesa, és la terra del poble dominador. El rei l'ungit és un rei pagà. El temple, el lloc de la presència de Déu, el temple està en runes, incendiat. Què poden esperar? I un cop a l'exili es preguntaven: som nosaltres els últims jueus? Els nostres fills ja seran babilonis? Podrem tornar a la nostra terra? Per què Déu ens ha abandonat? Ens ha abandonat perquè ja no ens estima? Ens ha abandonat perquè Marduk és més poderós que Yahvé? El poble es trobava en un cul-de-sac, com se sol dir, i havia de ser posat en situació de renaixença. I per això es crea un gran projecte. Els teòlegs de l'exili forgen un missatge d'esperança destinat a un poble abatut i humiliat. Els redactors del text van portar el missatge fins a uns límits insospitats. Fixeu-vos, si aquest pessimisme que hi ha en el text, veurem a Gènesi 1 com Déu veia que tot era bo.
En cap moment hi ha perill de tornar al caos. I la transcendència de Déu no només se situa damunt de les nacions, sinó damunt del mateix cosmos. Ens diu així: al principi Déu creà el cel i la terra. La terra era caòtica i desolada. El text hebreu diu tohu vabohu, és a dir, era una massa informe, buida, caòtica i aquosa. Les tenebres cobrien l'oceà. Aquest oceà, en el text babiloni, correspondria al Tiamat, el déu de tenebres, de la foscor, de la gran potència. I l'esperit de Déu planava sobre les aigües. I Déu digué, no hi ha cap lluita. Tota la creació aquí és una vocació a existir. A la vida, que existeixi la llum. I la llum va existir. I Déu veia que la llum era bona. I Déu va donar a la llum el nom de dia i a les tenebres el de nit, vespre i un matí. I algú diu, per què no diu un matí i un vespre? Perquè en aquella cultura el dia comença al vespre. I per això el Xabat comença el divendres al vespre. Déu digué que hi hagi un firmament enmig de les aigües per separar les aigües. Recordeu, allà diu que Marduk va partir com un marisc a Tiamat i en va posar unes a dalt i aigua baix. Aquí Déu separa les aigües només amb un ordre de la seva paraula. I va ser així. I va fer la volta del firmament i va separar les aigües que hi ha sota la volta de les que hi ha sobre. Déu donà la volta del firmament el nom de cel. I Déu digué que les aigües s'apleguin en un sol indret i apareguin els continents. I va ser així. Donar als continents el nom de terra i a les aigües aplegades el de mar. I Déu veia que tot això era bo. Déu digué que la terra produeixi vegetació, herbes que facin llavor i arbres de tota mena, que donen fruit amb la seva llavor per tota la terra. I va ser així. La terra produïa la vegetació, les herbes de tota mena que fan la seva llavor i els arbres de tota mena que donen fruit amb la seva llavor. I Déu veia que tot això era bo. I Déu digué que hi ha a la volta del cel uns llumeners. Aquí és contracultural aquest verset. Penseu que en aquella cultura el sol, Shamash, era una divinitat, com Ra ho era a Egipte. I la lluna, Ishtar, era una divinitat. Aquí no diu dir els seus noms. Són funcionaris, uns llumeners. Déu-n'hi-do, quin sentit de la transcendència tenen aquells autors. I va ser així. Va fer els dos grans llumeners. Un de més gran que governés el dia i un de més petit que governés la nit. Va fer també les estrelles i els col·locà a la volta del cel. I segueix, i un vespre i un matí. I Déu veia que tot era bo. I segueix la vida, com en l'escenari, que les aigües produeixin éssers vius, que s'hi moguin, i animals alats que volin entre la terra i la volta del cel. Va crear els monstres marins, els éssers vius, tot. I Déu veia que tot era bo. No hi ha res negatiu. Déu els beneí dient-los, sigueu fecunds, multipliqueu-vos i ompliu les aigües dels mars, i que els animals alats es multipliquin a la terra. I que un vespre i un matí fou el 5è dia. I Déu digué que la terra produeixi éssers vius de tota mena, bestioles i tota mena d'animals domèstics i feréstecs. Va ser així. Déu va fer tota mena d'animals feréstecs, tota mena de cucs i de bestioles. És genial. I tot era bo. No hi ha cap rastre de dualisme o d'unes espècies superiors a altres. I Déu digué, atenció, en el mateix dia que fa els animals, no en un dia diferent, crea l'ésser humà. Després parlarem de la vinculació. Fem l'home a imatge nostra, semblant a nosaltres, i que dominin els peixos del mar, els ocells del cel, el bestiar i tota la terra, amb les bestioles que s'hi arrosseguen. Déu va crear l'home a imatge seva. El va crear a imatge de Déu. El va crear home i dona. Déu els beneí dient-los, sigueu fecunds i multipliqueu-vos, ompliu la terra i domineu-la, sotmeteu els peixos del mar, els ocells del cel i totes les bestioles que s'arrosseguen per la terra. Un detall, fem l'home a imatge nostra, semblant a nosaltres. Però aquí a sota diu, el va crear a imatge seva.
No parla de la semblança, sortirà més endavant. La semblança ens l'hem de guanyar. La semblança és un procés. Déu digui encara, mireu, us dono totes les herbes que fan llavor arreu de la terra i tots els arbres que donen fruit amb la seva llavor, perquè siguin el vostre aliment. A tots els animals de la terra, a tots els ocells, a totes les bestioles, a tots els dono l'herba verda, a tots, a vosaltres i a tots. I va ser així. Déu veia que tot el que havia fet era molt bo. I que un vespre i un matí fou el 6è dia. Així van quedar acabats el cel i la terra amb tots els seus estols, literalment exèrcits. El 7è dia Déu havia acabat la seva obra. El dia 7è, doncs, va reposar de tota l'obra que havia fet. Déu va beneir el dia 7è i en va fer un dia sagrat, perquè aquell dia reposar de tota la seva obra que Déu havia creat per a fer. Les traduccions es queden que Déu havia creat, però en el text hebreu acaba amb un infinitiu, l'obra que ha creat per a fer, és a dir, per a que fos continuada, per a seguir. Així foren els orígens del cel i de la terra quan van ser creats. Mireu, el text, que sembla tan senzill, és com un text litúrgic, poètic, 10 vegades Déu va repetir i Déu digué. Aquest text qüestiona de manera radical el sentit de superioritat d'alguns pobles com els siris o els babilonis. Per exemple, a Babilònia el Déu era imatge de Déu, fill de Déu, els altres no, els altres pobles no. Aquí diu que tot ésser humà. Nosaltres ja creiem que tots som, però en la pràctica uns se senten més que altres. No, tots els éssers humans són iguals. Per tant, és contracultural, critica la mentalitat del seu temps. Per a fer-ho, Gènesi ho mostra que tots els humans som iguals. Les plantes i els animals han estat creats segons les seves espècies, però no fou així quan Déu crea la humanitat. Un altre detall que crida, primacia del temps per damunt de l'espai. El primer dia crea el ritme primordial del temps, l'alternança entre el dia i la nit. Primer que Déu crea la llum. I atenció, a vegades algú diu, com podia crear la llum si fins al dia quart no hi havia sol, ni lluna, ni estels? Cal entendre que en la Bíblia la llum és un símbol per parlar del bé, la felicitat, la vida. Per això l'antítesi de la llum és la tenebra, que és signe de mort, de foscor. La vida és el primer. Per tant, la vida, la felicitat, la bondat, està a la base d'aquest projecte que Déu s'estima amb bogeria. Després crearà el gran rellotge, que són els astres, i el 7è dia és un dia sant. I amb això ens dona una lliçó molt important. Nosaltres estem tan obsessionats amb l'espai i amb les coses de l'espai, amb el tenir, que oblidem la primacia del temps, que és vinculat al ser. A vegades sacrifiquem temps per tenir espai. I això és un error quan a vegades ens oblidem del més important. Però no em derivo aquí perquè això ho entroncaríem amb la festa, etc i donaria peu a una altra xerrada. Finalment crea la humanitat a la seva imatge per donar-li una tasca, controlar la terra, cuidar-la i especialment els animals. La narració suggereix que si la imatge de Déu està inscrita en els éssers humans, encara no es dona la semblança. És en complir la seva tasca de govern i domini que l'ésser humà serà o no serà semblant al Creador que governa amb tendresa l'univers creat. I això és seriós. Penso que en aquest moment la semblança l'hem desdibuixada. El domini de Déu té quelcom d'especial. Déu no destrueix res. Si era caos, foscor i caos, la foscor queda reservada a la nit i el caos queda al fons dels oceans. Déu no destrueix. Per això, els homes i dones bíblics pensaran que com que no ha estat eliminat el caos pot emergir en forma
d'epidèmia, de malaltia, de desastre. Per tant, cal ser savi i saber discernir com viure per mantenir aquesta harmonia. Detalls que el text deixa clar. No ha estat eliminat el caos. En deixar de treballar, Déu es retira, s'autolimita, ens deixa pas. Deixa de ser omnipresent i la seva retirada obre un espai de vida perquè l'ésser humà es pugui realitzar. Quina diferència amb els textos extrabíblics. Però la humanitat té una missió, tenir cura de la creació. Quina paradoxa. Per a completar la creació, Déu la deixa inacabada. L'accent recau en la darrera paraula del tema, del poema. Tota la tasca que Elohim havia creat per a fer, per la que hem d'anar a continuar fent. Per tant, la humanitat rep la missió de treballar per la realització de la vida en el planeta. I aquí és on rau la seva capacitat de semblança, que Déu posar en ella. Et posar capacitat de semblança, però podem o no ser semblants. En la seva capacitat per controlar el seu domini i acceptar uns límits. Aquest és el drama. Ens costa acceptar uns límits. Els límits els tornem a trobar a Gènesi 2. En el text està representat pel do d'un aliment exclusivament vegetal. Déu suggereix als humans que és possible exercir el seu control sobre els animals sense violència, respectant la vida. És en el marc d'una paraula de benedicció, doneu fruit, multipliqueu-vos, ompliu la terra, que Déu assigna aquesta tasca als humans. Però això sí, hem de fer-ho a imatge d'un Déu, semblantment a un Déu que és tot tendresa. Per tant, la narració aquí suggereix el risc que assumeix la humanitat, ja que el futur de la creació depèn de com durà a terme la tasca que li ha estat confiada. Per tant, no li fem dir a la Bíblia, perquè de ser d'aquest domini, l'ésser humà s'ha tornat un depredador. I aleshores, i el segon relat, com ens ho diu? El segon relat és molt més antic i no té lloc a Babilònia, sinó a Jerusalem, terra de secà. I per això es nota. Hi havia algun poema que podien conèixer? Sí, molt més antic, el poema de Trajacis. És molt, anava a dir, com casolà, es nota que és anterior. Diu, quan els déus feien d'homes, havien de treballar i estaven enfeinats. La seva tasca era considerable, el seu treball pesat, la seva tasca infinita. Car els grans Anunnaki eren els déus de classe alta. Imposaven 7 vegades més de treballs als Igigu, els de classe baixa. El pare de tots ells, Anu, era el seu rei. El Lil, el valent, era el seu sobirà. Per tant, ens ve dir que com l'estructura que tenim muntada a nivell humà també es donava a nivell de divinitats. I un dia uns vivien molt bé, una piràmide, i els de baix havien de treballar 7 vegades més. I un dia van dir prou i es van revoltar. Fixeu-vos? Aleshores, perquè aquests pobres van haver d'excavar els cursos d'aigua i obrir canals. Així van obrir els cursos del Tigris, de l'Èufrates, durant 2.500 anys. Havien de suportar. I llavors es revolten. Ella, havent obert la boca, s'adreçà als déus, als seus germans. Per què els culpem? La seva tasca és pesada, la seva tasca infinita, cada dia el seu crit d'auxili. Però hi ha un remei, atenció, que la matriu, una divinitat, fabriqui un prototipus d'home, serà ell qui carregui amb el jou dels déus, qui carregui amb el jou dels Igigu, serà l'home qui carregui amb el seu treball. Fixeu-vos. I llavors què fan? En el primer dia, el 7 i el 15, organitzen una purificació, van matar en l'assemblea
un déu que tenia esperit amb la seva carn i la seva sang. Nintu va barrejar fang, argila. Després de barrejar aquesta argila va cridar els Anunnaki, els grans déus. M'heu ordenat una obra i l'he dut a terme. He matat un déu amb el seu esperit. Us he lliurat de la vostra dura tasca, he imposat a l'home la vostra pesada càrrega. Amb això s'explica que dura que és la vida dels humans sobre la Terra. Atenció, la vida és dura perquè s'ha de treballar i ho sabem. El text bíblic ho dirà de manera diferent. No dirà, li repugna que l'ésser humà porti sang d'un déu de classe baixa, però no li repugna que sigui l'element fang. I què dirà? Fang i una alenada. Però, en el fons, ve dir que en l'ésser humà és com els animals, però té un plus. Aquí trobem una antropogonia. És genial. Quan Déu va fer la terra i el cel, no hi havia cap matoll ni hi havia herba perquè encara no havia plogut. Aquí és de secar. Abans hi havia aigües per tot arreu i separar aigües de dalt, de baix. Aquí no, aquí secar. No hi havia ningú que pogués conrear els camps. Però de dintre la terra pujava una humitat que els amarava. Aquí fa referència a un fet que es dona a Israel que és peculiar, que és la rosada. Allà només hi ha dues estacions, la seca i la plujosa, i a l'estiu, en els 6 mesos, no cau ni una pluja ni per casualitat. I com subsisteixen les cuques i els ramats? Hi ha rosada, en ple mes de juliol, l'agost, i llavors surten 4 herbes, el ramat passa i així. Per això, fixeu-vos, el Salm diu, és com l'herba que neix al matí i a la tarda s'asseca. És efímer. Per tant, llavors, aquí el més important, Gènesi 1 ho deixa al final. Aquí ho posa el primer. Això ens ve dir, quan l'autor ens posa 2 relats de creació l'un darrere l'altre, que no ens els podem prendre, com fan alguns al peu de la lletra. Llavors, Déu va modelar l'home en pols de la terra, li va infondre alè de vida. No és sang i fang, sinó fang, però un alè, perquè l'alè és transcendent. Per això tot jueu mora dient, Déu meu, en les teves mans poso el meu alè. El mateix Jesús, segons Lluc, ho diu a la creu. I l'home es convertí en un ésser viu. Després, ja ve Déu plantar un jardí a l'Edén, a la regió d'Orient, i va posar l'home que havia modelat. Va fer néixer de la terra fèrtil tota mena d'arbres que fan goig de veure i donen fruits saborosos. I al mig del jardí feu néixer l'arbre de la vida i l'arbre del coneixement del bé i del mal. El límit, aquí també trobarem un límit. Va prendre l'home i el va posar al jardí de l'Edén perquè el conreés i el guardés. Una missió. No diu perquè en fes el que volgués, ni perquè l'explotés. I li va donar aquest manament. Pots menjar dels fruits de tots els arbres del jardí, però no mengis del fruit de l'arbre del coneixement, del bé i del mal, perquè el dia que en mengis tingues per cert que moriràs. Llavors ja ve Déu es digué, no és bo que l'home estigui sol, és genial. Li faré una ajuda que li faci costat. No diu li donaré una criada. Té una ajuda. I ja ve Déu va modelar en terra tots els animals feréstecs i tots els ocells. Aquí hi ha una lliçó subliminal genial. I els va presentar l'home per veure quin nom els donaria. Això és domini, pot donar nom als animals. Cada un dels animals havia de portar el nom, l'home donar un nom a cada un dels animals domèstics i feréstecs. Però no va trobar una ajuda que li fes costat. Té poder, però el poder no pot omplir el cor humà. Només un que sigui del meu mateix nivell, de la mateixa alçada, pot omplir el cor humà. Fixeu-vos. Llavors ja ve Déu a fer caure l'home en un son profund. En la Bíblia surt el son quan es vol parlar d'un misteri, quan no es pot entendre el per què. En el fons és un misteri l'atracció que es dona entre home i dona. Un misteri, per què aquesta relació?
També en el Nou Testament trobem quan no sap com explicar, Josep tindrà un son i l'àngel li dirà no dubtis en acollir Maria. Quan és un element, jo diria, teològic en aquells temps. Quan quedà dormit, prengué una de les seves costelles i omplia amb carn el buit que havia deixat. De la costella que havia pres, va fer-ne la dona i la presentà a l'home. L'home exclamà, aquesta sí que és os dels meus ossos i carn de la meva carn. El seu nom serà dona perquè ha estat presa. Atenció, aquí la costella ha donat molt que parlar, no? En el fons, aquella gent veien esquelets. Nosaltres, jo no recordo les ciències, unes ciències d'Alvarado, un totxo de ciències, però de petits ens van ensenyar que les costelles protegien els òrgans més delicats. Però l'últim parell no ens deien per què, eren flotantes i no tancaven. Llavors veien que no tancaven, deien d'aquest tros, perquè són els que estan més a prop del cor, en va treure la dona. Per implicar una imatge poètic, per implicar aquesta complementarietat que es dona a nivell de parella. Per això l'home deixa el pare i la mare per unir-se a la seva dona i des d'aquest moment formen una sola carn. El jardí. On ho posen el jardí? Mireu, el jardí és una metàfora, és un símbol de la benedicció divina. Té diferents significats. És imatge d'aquesta bona relació que hi ha entre Déu i l'ésser humà en aquests moments. És imatge també reduïda d'aquest cosmos, d'aquest planeta, d'aquesta creació que és confiada a l'ésser humà. És símbol d'aquella harmonia que tots necessitem, que tots anhelem. I atenció, que ja trobem l'arbre de la vida, l'arbre del coneixement del bé i del mal. Sembla que són un mateix arbre amb dos noms. Hi hauria dues, perquè en el fons és un sol arbre el que després surt en el text. És un element didàctic. És un símbol per a designar la totalitat del coneixement i la immortalitat. Donat que la vida és un do de Déu, només s'aconseguirà la plena realització si és viscuda en relació amb ell, que n'és la font, no al marge. Després tornarem a aquest detall. La dona, és curiosíssim, a diferència dels animals, no està formada del fang. No és pròpiament parlant una nova creació, sinó que està treta de l'home. Fixeu-vos, a Gènesi 1 ja diu, fem l'home, i el feu sexuat, masculí i femení. Aquí ens ve dir el mateix, però amb un altre llenguatge. No és una criatura nova, per això es pot compenetrar tant. D'aquí neix aquest desig constant d'unir-se. Coneixien, i el mite grec de que van crear l'ésser humà, en aquest sentit era complet tot, però van tenir enveja els déus grecs i van partir com una taronja, van partir per la meitat. Diu d'aquí que tot sempre busca la mitja taronja, a la recerca d'aquesta unitat, d'aquesta complementarietat, d'aquesta harmonia que en el fons que desitgem. Però per què veieu si és novedós el text bíblic que Plató té un text en el Demiurg, Déu l'hagi ben perdonat, que diu la naturalesa humana seria doble i que d'entre els dos sexes el més vigorós seria el que més endavant s'anomenaria sexe masculí. El que hagués viscut bé, en arribar al temps convenient, aniria de nou a l'habitacle de l'astre al que estava lligat i tindria allí una vida feliç semblant a la de l'esmentat astre. Pel contrari, si deixava de complir aquest fi, sofriria una transformació, prenent en el moment d'un segon naixement la naturalesa d'una dona. I seguint per aquestes transformacions, si persistia en la maldat, s'hi ha transformat en un animal, segons la forma en què hagués pecat, sempre en la semblança del seu vici. Per tant, la dona aquí ja és una degradació d'aquí. Per tant, no és. La condició de la dona en aquesta visió no és solament un càstig per haver obrat el mal, sinó una degradació vers l'escala animal. Part de la visió pejorativa
que ens ha arribat prové de l'Antic Orient, passar també una mica pel judaïsme, pel món grec, com aquest dualisme, ànima i cos, i pel món romà, en què cresqué el cristianisme. I d'aquí vindrà que en la pràctica la dona ajuda de l'home esdevindrà la dona criada de l'home. El text no ho diu, perquè quantes vegades en el Salteri diem Déu meu, ajuda meva. Només em pot ajudar qui està a la meva alçada o està per damunt. Si caiem a terra, un nen de 3 anys no ens pot aixecar. Per tant, aquí s'ha fet una mala lectura d'aquests textos, no només de la conrear la terra. Unes pinzellades que conviden a la reflexió. Els relats de la creació durant molt temps eren considerats relats històrics. Avui dia ja no en diem mitologies d'origen. És una forma de representar, és a dir, responen a inquietuds, a problemes, preguntes de l'ésser humà. Per què s'ha de patir tant en aquest món? Per què els éssers humans senten aquesta atracció? Per què les dones han de donar llum amb tant de dolor? I es dona un relat que doni una resposta. Però quan això ho convertim en història, fem dir molts disbarats. Com si Déu, és a dir, tot el que ens passa fos un càstig de Déu per... No pot ser. No és. Perquè el mateix, en els temps més antics, Déu podia castigar fins a la 4a generació, però no més. Creieu que el Déu de l'Antic Testament és el Déu Pare de Jesús, és el que s'hi adreça? Aquest Déu pot castigar a milions i milions i milions de generacions per una poma dels meus pares. No serà que m'he entès alguna cosa malament, amics meus? No. És a dir, es presenten una reflexió sobre la condició humana que pretén donar respostes a certes preguntes. Si la perspectiva de Gènesi 1 és a escala universal, aquí tenim una escena entranyable, humana. Però l'ésser humà aviat s'enfrontarà a un límit. Aquesta obsessió per trencar els límits. Aquí veiem que Déu es fa primer terrissaire, després jardiner, Déu plantar arbres, després es fa conseller, quan confia el jardí a l'home, després cirurgià. Aquí pren tot, és un Déu entranyable. Però ja bé li assigna una tasca, conrear el jardí i vigilar-lo, vetllar per ell. A canvi, l'ésser humà és usufructuari, en pot menjar la fruita. Però aquí és on entra el joc, el límit. De tots els arbres del jardí en pots menjar, però de l'arbre del coneixement del bé i del mal no en menjaràs, perquè el dia que en mengis, la mort et morirà. Tradueixo literalment. A la Bíblia es diuen moriràs. Què vol dir això? Aquí ho hem entès a dir, doncs mira, com que en menges, ara et faig morir. No. Les últimes paraules són ambivalents. És impossible saber si són una amenaça per als éssers humans, si transgredeixen l'ordre, o si els vol advertir de que si trenquen uns límits, els pot sobrevenir la mort. En donar aquest precepte, Déu avisa l'ésser humà per evitar que mori. Perquè, com dirà Joan, Déu el que vol és que tinguem vida, i vida a desdir. Després de llegir el capítol 1, el lector sap que Déu vol la vida i la felicitat de totes les seves criatures. S'ha posat un límit a si mateix en donar espai als éssers humans en el seu projecte i mostrar-los així que cal un límit en l'exercici del seu control sobre el món, per tal de ser capaç d'esdevenir semblança del seu creador. Per tant, a 2:16-17, quan el lector escolta l'ordre de Déu que fixa un límit a l'ésser humà
evocant la possibilitat de morir, si no el respecta, entén que Déu busca de protegir la vida atorgada d'un perill mortal. No és per protegir un privilegi que Déu vulgui reservar-se, és per advertir l'ésser humà i així preparar-lo per a la futura relació. A vegades hem projectat en el Déu bíblic totes les característiques dels déus grecs. Uns déus vengatius, recordeu, en aquest sentit, es castiga el pobre Prometeu per portar el foc als homes, li envia la caixa de Pandora, hi ha tots els mals. Vull dir, alerta. Perquè és impossible viure i florir amb els altres sense acceptar de no tenir-ho tot, per deixar espai a l'altre. És impossible viure i florir sense acceptar de no saber-ho tot, per a protegir l'alteritat. És important acceptar uns límits. No ho sabem tot, no ho podem tot. Déu observa que la soledat no és bona pels humans. Decideix convertir l'ésser humà en un ésser de relació. I després de submergir-lo en l'inconscient, separa els seus dos costats. Una meitat en dona. Així dona als humans el regal de la relació. Se'ns planteja una pregunta en aquest punt. Quin comportament adoptaran els homes i les dones davant d'aquesta limitació? Ja d'entrada penseu que davant l'alteritat de la dona veiem que l'home no li adreça la paraula. No diu tu, a Gènesi 2. Diu aquesta sí que és. Encara no sap dir tu. Mireu, en el fons, a Gènesi 1:3 hi trobem un procés. A Gènesi 1 només són creats sexuats. A Gènesi 2 ja distingeix l'altre. Aquesta sí que és, però encara no diu tu. Tampoc sap dir jo encara. Sabeu la primera vegada que l'ésser humà diu jo en la Bíblia? És a Gènesi 3. Quan ha trencat el límit i se n'ha adonat, diu, jo he vist que anava nu i per això m'he amagat. Jo. És a dir, a Gènesi 3, a Gènesi 2 apareix la sexualitat, a Gènesi 3 apareix la consciència. És un procés. Per tant, hi ha un llibre que és molt de la Marie Malmarí, que precisament es va presentar aquí, és de l'editorial Fragmenta, i me'n recordo que hi havia el Trilla, que l'havia traduït, la Maria no hi era, no va venir, la francesa, i llavors també se'n va demanar jo, i el títol és Déu no ha creat l'home. Llavors, sorpresa, no? Perquè dius, home, doncs, si no ha creat l'home, és un títol provocatiu, provocava llegir-lo. I certament no ha creat l'home acabat, perquè ens anem fent cada dia. I és bonic perquè ens podem i ens hem d'anar fent, anar creixent fins al dia que tanquem els ulls per última vegada aquí per obrir-los definitivament. Som ésser en procés. Fixeu-vos, la prohibició de menjar el fruit de l'arbre arriba significativament entre la creació de l'home i de la dona. Per tant, aquesta llei se situa a l'interior de la relació entre ells. No només fa referència a la divinitat. S'institueix així la relació interpersonal. Segons Marie Malmarí, ella diu que no menjaràs, diu, no devoraràs l'altre, no agafaràs l'espai de l'altre, deixa que l'altre sigui l'altre, però ens costa deixar Déu que sigui Déu, però ens costa deixar l'altre que sigui l'altre, perquè el voldríem com a mi em sembla que hauria de ser. I amb això estem matant la seva essència. Oh, que bonic seria que respectéssim el misteri de l'altre. Ens podríem anar creixent, però a vegades ens tanquem, com que ja sé què dirà, com que ja sé que ja no creixem més quan ens tanquem així. Però el fet és que un home no pot saber què és ser dona, ni una dona saber què és ser home. Hi ha una relació de desconeixement. Per això és important la relació, perquè ens podem obrir. D'aquí ve la prohibició de preservar aquest desconeixement
I per a Marí Balmarí, això és el que provoca i possibilita la paraula. En tota diferència, hi ha un biaix que impedeix de posar-se al lloc de l'altre. Però així m'obre. I tu què hi dius? I tu com ho veus? Resulta significatiu que l'arrel llatina del terme consciència, ve de cum scire, evoqui d'alguna manera aquesta dimensió de saber amb l'altre. I acabo donat en relació de l'ecologia la visió holística que ens presenta la Bíblia. És a dir, hi ha una connexió molt gran. És a dir, a vegades ens pensem com si la creació fos un escenari i l'ésser humà en fos l'amo, com allò quan fem el pessebre, fem tot el pessebre i les figures. No, estem fets de la mateixa pasta, d'aigua, igual que els animals i que els éssers vius. Per tant, en la Bíblia hi veiem una tendència contínua i creixent a suggerir aquesta connexió íntima entre l'ésser humà i tots els éssers de la creació, des del més bàsic fins al més complex. D'entrada, a Gènesi 1 i 2 hi trobem 3 afirmacions fonamentals. Primer, tota la creació és una comunitat en harmonia. És harmònic. Tots els éssers humans, segon, són creats bons als ulls de Déu, tots. Fins la serp, perquè gent dirà, la serp que era un dels animals que Déu havia creat. I Gènesi 1 ens ha dit que Déu ho ha fet tot bo. Llavors, el tema serà què significa. Però tot ho ha creat. I aquell text que ho diu tan bonic, al llibre de la Saviesa, capítol 11, hi ha un fragment que a mi em té el cor robat, un de tants, que diu, a partir del verset 19-20, diu, perquè tot ho pots, diu, el món sencer és al teu davant com el pes menut que tot just ni arriba a desnivellar el pes de la balança, o com la gota de rosada que cau a trenc d'alba. Però justament perquè ho pots tot, tens misericòrdia de tothom. I dels pecats dels homes apartes la mirada a fi que puguin convertir-se. Genial. A vegades ens pensem que ens convertim a còpia de retrets, doncs no. Ens convertim quan ens sentim acceptats tal com som. A fi que puguin convertir-se. Perquè tu estimes tot allò que has fet. Perquè no has fet res sense estimar-ho. Què podria existir si tu no ho seguissis cridant a l'existència i acaba dient, tu mires amb tendresa totes les coses perquè totes són teves, Senyor, que estimes la vida. El teu alè immortal és en tots els éssers. I em voleu dir com podem profanar aquesta creació? I la tercera, que els humans estem fets de la mateixa pasta que els altres. Però hi ha una diferència bàsica. Els humans han estat creats a imatge de Déu. I només els humans hem rebut l'encàrrec d'ocupar-nos i ser responsables de la creació. I és tal aquesta interrelació, és tal aquesta, jo diria, aquesta cura que Déu té de la natura, que la naturalesa és convidada a fer de testimoni en un judici de Déu als humans. Miquees 6, escolteu, Déu crida a testimoni, escolteu muntanyes el judici del Senyor, estigueu atents vosaltres, fonaments de la terra. El Senyor acusa el seu poble, entaula judici contra Israel. O sigui, que terra i muntanyes són cridats a fer de testimoni. Per tant, hi ha relació entre Déu i la creació. O també Isaïes, escolta cel, estiguis atenta terra, el Senyor parla, he criat i educat fills, però ells s'han revoltat contra mi. El bou reconeix el seu amo i l'ase el pessebre del seu amo. Però Israel no em coneix, el meu poble no té enteniment. Aquí altra vegada, cel i terra són cridats per Déu.
M'agrada aquest text perquè és el que va inspirar Francesc d'Assís a posar el bou i la mula en el pessebre. Ells van reconèixer i, en canvi, no Israel. Les paraules de profetes com Miqueies i Isaïes tenien força perquè recordaven l'afirmació primordial relativa a la cura que Déu té de la creació i l'obligació moral que té la humanitat de participar de manera justa en aquesta comunitat biòtica. I això, amics meus, ho hem destrossat. Aquesta interrelació entre Déu, humanitat i creació troba també testimonis en d'altres passatges de les Escriptures. Per exemple, en establir Déu la seva aliança amb Noè després del diluvi, podem veure que resta vinculada no només als humans. Per exemple, Déu va fer amb Abraham i amb Noè i els seus descendents. La fa amb tot ésser vivent. Fixeu-vos en el vermell. L'aliança amb vosaltres, amb els vostres descendents i amb tots els éssers vius que us acompanyen, els ocells, animals ferèstecs i domèstics que surten i integren els animals de la terra. Faig vosaltres la meva aliança, que cap criatura tornarà a ser exterminada. Faig per sempre aliança amb vosaltres i amb tots els éssers vius. Aquesta serà el senyal de la meva aliança amb la terra, amb tots els éssers vivents, amb tota criatura. L'arc apareixerà en els núvols i jo al veure recordaré de l'aliança terra entre Déu i tots els éssers vius que hi ha a la terra. Déu va dir encara a Noè, aquest és el senyal de l'aliança que he fet amb tota criatura de la terra. Doncs aliança que hem trencat reiteradament. I aleshores estem en conseqüència, vull dir, el text ens posava, i volia acabar amb un poema que m'encanta del David Jou. Al principi Déu pensar en un amor més gran que cap cel i que cap terra, i va dir que sigui la llum per il·luminar-lo, i el pensament de Déu es va fer llum, intuïció fulgurant, equació única i suprema. I la llum, com una aigua turbulenta, no era només llum, sinó també temps i espai, matèria i antimatèria, escalfor i expansió, tot el que calia per fer, de mica en mica, àtoms i galàxies, estrelles i planetes, vida i intel·ligència. I Déu pensar que ja podia descansar, que la llum s'aniria desplegant davant seu, en una multitud innombrable d'estrelles i de vides que tard o d'hora arribarien a l'amor que ell havia imaginat. Però va arribar la intel·ligència i més que d'amor es va encendre de protesta, d'orgull, de rapacitat i de llunyania. I Déu va saber que ja no podria descansar, que hauria d'escoltar molts plors, consolar moltes ànimes, acompanyar moltes solituds i compadir moltes derrotes. Que bell seria descobrir l'equació primordial, la simfonia sorprenent de les seves constants i les seves condicions inicials amb l'existència de la vida. Però, tot i això, la raó de l'univers estaria més enllà dels nombres, en l'amor, la raó misteriosa, potser, dels orígens. Del David Jou. Doncs, si espereu, us posaria són 4 minuts, sí, un vídeo, perquè vegem tot això en 5 minuts. A veure si em deixa. No em deixa. Ho sento. He de pujar la resolució? Vale, doncs. L'he de baixar, veus? Ja l'havia baixat. No em deixa. El projector.
Perquè jo dic que a casa l'havia vist, és el projector que... Poso 1.200. Conservo. No sortirà, no surt en el projector. No surt en el projector. Sí. Ah, no surt. Oh. Veus? És el projector que no deixa. No es veu. És senzillament